faig una valoració positiva, perquè és... No estem molt de la lliga, però estem lluitant, cada partit és una final i ho hem de donar tot, i avui ha sigut un clar exemple del que volem mantenir durant el que queda temporada. No tens en compte, no?, que estan per sota teu, en teoria té un nivell més baix, però esto, en un partit com aquest, tal qual hem guanyat nosaltres amb diferències, et pot tornar boig i pel capgiren o qualsevol cosa. Llavors no s'ha donat res per guanyat i en un 5-1 que ens hem anat, pues, com si fos un 0-0 i a lluitar a la segona igual. Motivació. És poc a dir, motivació. És pinya, és concentració, és arribar al vestuari i seguir enfocat en el partit, no tonteries, no res, sinó estar encara en el que estàs i sense donar res per guanyar. Sí, sí.